És una de les imatges més tradicionals i icòniques del Dia de la Candela de les festes desenals de Valls. Els xiquets de Valls, vella i jove, s'aixecant un pilar de 5 davant la imatge de la patrona de la ciutat, que aquests dies presideix l'altar major de l'església de Sant Joan. Valls viu avui el dia gran de les festes desenals, és 2 de febrer, dia de la patrona. Hem viscut l'ofici, com veiem, amb aquests pilars simbòlics i després la diada castellera. I Roser Marquès, ahir la vigília va ser especial per l'Àliga. Doncs sí, Gerard, una vigília especial perquè per primera vegada es va veure l'Àliga de Valls ballant a l'interior de l'església de Sant Joan davant la imatge de la Mare de Déu de la Candela. No s'havia vist mai durant unes festes desenals. I avui també hem tingut Diada Castellera aquí a la plaça del Blat amb vella i joves. Hem pogut veure els primers castells de 8 d'aquest 2022. De seguida fem la crònica amb l'Àlex Alonso, que ho ha seguit en directe. Estarem atents als actes de les desenals i, òbviament, a la programació especial de TAC12, però tenim altres titulars de la jornada. El primer d'ells, per confirmar que la Costa Daurada tornarà a tenir connexió aèria amb les Illes Balears aquest estiu. Serà de juny a setembre amb 2 vols setmanals d'Air Nostrum a Palma de Mallorca. Per anar a Menorca o a Eivissa caldrà fer escala. L'atur puja per quart mes consecutiu a la demarcació de Tarragona. Al final de la campanya de Nadal i la 6a onada han impedit crear llocs de treball durant el gener. El sector serveis suma a casa nostra gairebé mig miler més d'aturats. A partir de dilluns ja no es faran test d'antígens als contactes estrets de les escoles i instituts. Només es mantindrà el programa de cribratges als centres d'educació especial i entre el professorat. Això mentre la 6a onada perd força i els indicadors de perill van a la baixa. El Salou Futbol Sala ja no descarta res al capdavant de la tercera divisió. Els de Manel Hidalgo són la grata sorpresa de la temporada, ja que optar a la part alta no entrava en els plans d'enguany. Demà els salouencs debutaran a la Copa Catalunya. Aquests són els nostres titulars. Benvingudes, benvinguts. Comencem al Notícies 12. Bona tarda, dia gran de les festes desenals de Valls. Ho hem viscut en directe aquí a TAC12, l'ofici en honor a la patrona, després la ballada del seguici cerimonial, la diada castellera i a la tarda la processó. Com dèiem, avui dimecres és el dia de la patrona i ja ens ha deixat diverses imatges simbòliques d'aquestes desenals 2021+1. Nosaltres mantenim aquest ampli dispositiu per no perdre'ns cap detall de les festes vallenques i per això ara anem cap a la capital de l'Alt Camp. Allà hi tenim la Roser Marquès per resumir-nos aquests instants més destacats d'avui. Roser, bona tarda. Jornada molt especial a Valls. Doncs sí, Gerard, avui és una jornada molt especial a Valls. Podem dir que és la jornada principal de les festes desenals, d'aquestes festes desenals 2021+1. És el dia de la patrona, el dia de la Mare de Déu de la Candela, el dia en què tot cobra sentit. I en aquestes festes desenals hem pogut veure 2 imatges molt especials.
l'àliga ballant a l'interior de l'església de Sant Joan davant la imatge de la Mare de Déu de la Candela i davant mateix també els xiquets de Valls Vella i joves aixecant aquests pilars. Anem però per parts. Com dèiem, avui és el dia central, avui s'ha fet l'ofici a les 11 del migdia, ho hem pogut seguir en directe per aquí per TAC12, un ofici que ha presidit l'arcabisbe de Tarragona. Hi ha hagut 2 misses més, s'han fet 3 misses diferents per donar cabuda a tothom i per evitar aglomeracions, i és que hem de recordar que encara estem en pandèmia. Com dèiem, en aquesta missa, en aquest ofici, s'ha vist una d'aquelles imatges que veiem cada festes decenals, que són vella i joves fent aquest pilar davant de la patrona. És una de les fotografies més esperades de les festes decenals, una imatge que només es veu cada 10 anys. Les dues colles castelleres de la ciutat de Valls enlairen un pilar de 5 a l'interior de l'església de Sant Joan, la patrona de la ciutat. La instantània posa el punt i final a l'ofici del Dia Gran de Valls. Un ritual presidit també per la bandera cerimonial de la ciutat, estrenada enguany i confeccionada per Benet Plovinet. Josep Maria Selva, en representació dels vallencs de Fora Vila, ha estat l'encarregat de portar-la a l'ofici solemne. Una cerimònia oficiada per l'arquebisbe de Tarragona, Joan Planelles, i que s'ha pogut seguir també en directe per TAC12. Just abans de l'inici de l'acte litúrgic, l'arquebisbe ha beneït les candeles enceses que portaven els assistents a l'ofici. La benedicció de les candeles és un dels principals rituals que es repeteix cada any per aquesta festivitat a Valls. En aquesta ocasió, unes 900 persones han assistit al principal ofici de les decenals, part d'elles des d'una capella lateral, amb circuit tancat de televisió. Per evitar aglomeracions, esponjar al màxim i donar més opcions als fidels, la Comissió d'Actes Religiosos ja va preveure 2 oficis més aquest mateix dia. En aquest cas, oficiats pels titulars de les esglésies del Lledó i Sant Joan Baptista de Valls. Dèiem, cada 10 anys aquí a Valls veiem vella i joves aixecant aquests pilars de 5 davant la imatge de la patrona, de la Mare de Déu de la Candela, però aquestes festes decenals també seran recordades per una imatge inèdita, i és que hem pogut veure per primera vegada l'àliga ballant davant la imatge de la patrona. La novena de la vigília va convertir-se en l'avantsala del dia gran de la Festa de la Llum. Ja d'entrada, la cerimònia va comptar amb la presència de la bandera cerimonial de la ciutat. Portada pel pregoner Marc Moncusí, va entrar a Sant Joan acompanyada per nans i gegants i per les 2 figures del seguici cerimonial que van actuar a l'interior del temple. La fotografia és similar a la que ja s'ha pogut viure els últims anys cada Sant Joan, però el Marc, unes festes decenals, ho magnifica tot. Tota la ciutat, perquè l'àliga representa la ciutat, tota la ciutat en aquell moment està fent aquell ball. Doncs intentes més o menys, interiorment, intentes pensar en això, que estàs escenificant una mica el sentiment d'una ciutat. A part d'això, home, el sentiment que et dona fet de ballar les decenals, home, que d'aquí 10 anys, o d'aquí 9 anys ja en parlarem, perquè amb les decenals sempre penses el mateix, no? També recurrent, però alhora diferent, és la instantània que va deixar la Moixiganga de Valls. Des de 2008 aquest ball es representa anualment a l'interior de Sant Joan, coincidint amb la Festa de la Candela. A diferència de l'àliga, doncs, els moixiganguers de Valls ja tenen experiència a actuar per decenals. El ball recrea amb quadres plàstics la Passió de Crist representada als retaules de les esglésies de Valls. La moixiganga es va recuperar coincidint amb les decenals de 1991, ara fa 31 anys. Doncs justament l'àliga de Valls també ha sortit aquest matí a ballar a la plaça del Blat. Ho ha fet en acabar l'ofici solemne amb ella. També han actuat davant de l'Ajuntament la resta d'elements del seguici cerimonial. Diables, nans, gegants, els diferents balls, el basilisc i el lleó, entre d'altres. Tampoc s'han perdut aquesta cita que es dona per aquestes festes decenals. La lluïda sortida d'ofici d'aquest seguici també es podrà veure, tornaran a sortir aquesta tarda en processó. Serà a partir de les 6 de la tarda en una processó que, recordin, també podran seguir en directe des d'aquí, des de TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona.
I aquestes imatges que vèiem del seguici actuant aquí a la plaça del Blat és l'avantsala el que ve després. I és la Diada Castellera, en què Vella i joves han ofert la seva actuació. No els veiem aquí a la plaça del Blat des de Santa Úrsula. Avui han tornat aquí per aquestes festes decenals i Àlex Alonso hem pogut veure els primers castells de 8 d'aquest 2022. Doncs sí, els castells han tornat a la plaça del Blat i ho han fet amb castells de 8, de fet amb la màxima actuació idèntica a la que vam poder veure en l'última actuació aquí a la plaça del Blat, la Diada de Sant Úrsula del 2021 amb la Colla Vella fent enguany els 2 primers castells de 8 d'aquest 2022, mentre que la Colla Joves ha acusat la manca d'assajos, només 2 assajos abans d'arribar aquí a la Diada de la Candela, i ha optat per descarregar castells de 7 pisos. La Diada ha començat amb una Colla Vella que ja ha descarregat el millor castell de la Diada a la primera ronda, un 3 de 8, que han hagut de desmuntar un peu, però que ha pogut descarregar-se amb tota naturalitat, 4 de 8 després dels rosats, també peu desmuntat, i els nervis, sobretot dels pisos alts, són habituals en aquest inici de la represa castellera, són els que han fet que el castell s'allargués una mica més en el temps. Uns nervis que també hem pogut veure en el 2 de 7, amb què la Colla Rosada ha tancat aquesta clàssica de 8, com dèiem, repetint la mateixa actuació que va fer l'última vegada aquí a la plaça del Blat, amb la clàssica de 8 per Santa Úrsula 2021. La Colla Joves Xiquets de Valls, com dèiem, ha estat l'encarregada d'obrir plaça i ho ha fet en castells de 7 pisos, amb els 2 castells bàsics de 7, el 3 i el 4 de 7, i ha tancat l'actuació amb el 4 de 7 amb el Pilar, una diada molt més tranquil·la, la dels vermells, que, com dèiem, també arribaven aquí amb menys assajos que els seus veïns del Portal Nou abans d'aquesta Diada de la Candela. Ara les colles de Valls ja es preparen perquè a partir del mes de març tornar a reprendre els assajos i tornar-se a veure les cares aquí per Sant Joan. Veurem si amb canvis en les seves direccions, fruit de les assemblees que s'han de celebrar en les properes setmanes, sobretot en el cas de la Colla Joves Xiquets de Valls. Veurem com arriben aquestes 2 colles vallenques a l'inici de temporada. Uns altres dels protagonistes de les festes decenals de Valls són els campaners. Cada dia s'enfilen fins al campanar de l'església de Sant Joan per fer repicar de manera manual les campanes per anunciar la novena. Avui també els hem pogut sentir durant l'anunci de l'anada a ofici i aquesta tarda els sentirem durant la professó. Fa exactament 125 anys que es va acabar de construir el campanar de l'església de Sant Joan, el campanar més alt de Catalunya. Nosaltres el que hem volgut fer és acompanyar-los a un d'aquests tocs manuals. Així sona el toc de novena. És un repic de campanes que realitzen manualment els campaners de Valls des del punt més alt de l'església de Sant Joan. Ho fan cada dia durant les decenals, puntualment a les 7 de la tarda. La novena fa referència a les 9 jornades de devoció religiosa que s'exerceix al voltant de les festes de la Mare de Déu de la Candela. Cada tarda, a 7:45, els fidels són cridats a l'Eucaristia i aquest repic els serveix d'avís, d'anunci, mitja hora abans. La protagonista d'aquest toc és ella, la campana Candela. Són les seves segones decenals, ja que es va instal·lar el campanar més alt de Catalunya durant la darrera edició de les Festes de la Llum, després que els vallencs de fora vila l'entreguessin com una ofrena a la ciutat. I el que fem és que durant una petita estona tingui un protagonisme ella sola, a més és una campana que es veu molt des del carrer de la Cort, i llavors fem que durant un temps determinat estigui ventant ella sola i després abans hi fem un tritlleig i després sí que ventem totes les campanes al final d'aquest toc. El de novena no és l'únic toc que durant les decenals interpretaran els campaners de Valls. Van ser els encarregats d'anunciar l'inici de festes fent ressonar totes les campanes de la ciutat. També anunciaran l'ofici en honor a la Mare de Déu de la Candela i acompanyaran la imatge de la Verge en la processó solemne que recorrerà els carrers del centre de la ciutat. En el cas de la professó, tocarem mitja hora abans de l'inici de la professó i després des del moment en què surt la Mare de Déu fins al moment que entra. I en el cas de vigília no té aquesta estructura perquè l'únic que fem és anunciar a la ciutat que comença la festa i per tant toquem sempre tradicionalment és a les 12 del migdia, sí que algun toc de vigília a vegades s'ha anat movent també en funció de particularitats. Per exemple, la tronada del primer dia va començar a la 1 i nosaltres vam anar amb la tronada, però llavors fem uns 20 minuts, entre 20 minuts i mitja hora de toc
però no amb aquesta parada entremig, perquè l'única funció és anunciar a la ciutat que estem de festa. Fa gairebé 2 anys que les campanes de la capital de l'Alt Camp ressonen manualment gràcies a aquest grup de campaners, però aquests dies no treballen sols. A fer repicar campanes també hi són convidats veïns i curiosos que o bé tinguin ganes de viure l'experiència d'estirar la corda o senzillament vulguin gaudir del paisatge que queda als peus d'aquest campanar. Un campanar que enguany celebra 125 anys de la fi de la seva construcció. Enguany el que no han tingut aquestes festes decenals ha estat el Ball de Gala. La normativa sanitària per la pandèmia ho ha impedit i ha obligat a reconvertir el tradicional ball en un concert. La nit, però, no va perdre l'etiqueta de gala ni tampoc el seu ritual. Els assistents van ser unes prop de 700 persones, tots vestits d'etiqueta. Van passar per un fotocall a l'entrada del recinte, entre ells l'alcaldessa de Valls. La primera part del concert, dins de la vela principal d'aquestes festes decenals, va tenir regust internacional. La va amenitzar la Glenn Miller Orchestra. Doncs això és tot el que els podem explicar de moment des d'aquí, des de la capital de l'Alt Camp, des de Valls, que recordem està vivint aquesta jornada central d'aquestes festes decenals 2021+1. La propera cita és a partir de les 6 de la tarda, també en directe aquí a TAC12, quan viurem la Professó de la Mare de Déu de la Candela. I també viurem una imatge que es viu només cada 10 anys, i és veure la imatge de la patrona fent aquesta processó pels principals carrers de Valls. Com dèiem, ho explicarem en directe, Gerard, a partir de les 6 de la tarda.